Avui, un cop superades aquests primers reptes acadèmics i professionals i amb la perspectiva que ens dona aquesta experiència, vosaltres, doncs, els nostres alumni, teniu l'oportunitat de ser referents d'altres alumnes. Podeu guiar i acompanyar les noves generacions de graduats, alhora que continueu estretament vinculats amb la vostra universitat d'origen. Alumni és important perquè precisament fa això. Té allà una xarxa de persones que ja estan allà esperant-te, disposades a alimentar-te, a nodrir-te, a donar-te opcions, a obrir-te finestres, a ensenyar-te camins. Perquè quan acabem la universitat sovint pensem que tanquem una etapa i ja està, però, com dèiem abans, la universitat te l'emportes posada. La universitat no desapareix, continua generant creixement, trobades, oportunitats, connexions. Celebrem que la universitat continua viva en les trajectòries de les persones que hi han passat i celebrem que aquest vincle no només es manté, sinó que creix, evoluciona i també retorna en forma de talent, coneixement i compromís. I això és important, evidentment, no? Que els alumni, que les persones aquestes que dic que estan transformant el món, doncs també segueixin aquest contacte tan directe amb la universitat.